Vermella, igual de vermella que el nostre micro. Molt bé, ara us sentirem una mica de fons a la Marta. Sí, no, no, perquè ara el que farem és que... Ara s'acosta la Marta cap allà. Sí, i té el micro meu aquí. Hola, hola. Veus que hi ha una bola? Vols mirar-la, per favor? Sí. No, examina-la i apreta-la i el que vulguis. Sí? Sí, val. I ara, una bola sencera, sí, de gom. Quina mà vols que te la posi? Aquesta aquí. Aquesta. Doncs tanca la mà i ara simplement jo agafo una imaginària del micro, te la tiro a la teva mà. Tu creus que ha entrat? Difícil, perquè la tens tancada, la teva mà. No m'ha entrat res aquí. Vols obrir la mà, sisplau? Ah! En té dos! Fixa't, eh? Fixa't. Jo aquestes coses que dic no... Li ha posat una piloteta no d'esponja a la mà. Què ha passat? Sí, quan ha obert la mà, ara en té dos. Dues. Jo m'he vist aquí la cara, se m'ha quedat aquí de la boca oberta. Com ho has vist, però això? Però com? Però jo no notaré... O sigui, és mira, no, és molt fàcil, és molt fàcil. Deixo la bola aquí. Aquesta sí. Me la quedo jo. I sí. Aquesta te la quedes tu a la mà, tanca sí. La mà. Mira, la feu una miqueta aquí. Ara sí. Jo en tinc una aquí i tu sí, una altra. Una. I ara sí que la tens ben agafada. Jo no noto res aquí. Molt bé, amb la mà, agafa amb l'altra mà aquesta així, molt bé. Bufa. Vols obrir la mà? Ja en tens dos. Oh, m'encanta! Bueno, escolta, escolta, per lo que heu pagat ja heu vist prou, eh? Sobradament, sobradament. No, un plaer tenir-te, no ha sigut un plaer estar aquí amb vosaltres. I ara, per acabar, vaig a convertir en cabra a la... A la super... Com et dius? Com et dius? Sí, Marta. Marta. Bona memòria, Marta. Era per veure si te'n recordes. Això arribo. Vaig a convertir en cabra a la Marta. Atenció, eh? Tanca els ulls. Sí? Un, dos, tres. És una cabra. No, no, vaig aturar-la a convertir en Marta. Torna-hi, torna-hi. Ja està. Gràcies. A vosaltres. Una abraçada. A vosaltres. Adéu.